Què és el llenguatge musical? Mireu, el llenguatge musical és aquell mitjà que utilitzem els músics per explicar la nostra música o per entendre'ns entre nosaltres. Com que és un llenguatge, com molts altres llenguatges, té un punt de consens social. Què vol dir consens social? Vol dir que algú en algun moment va decidir que aquelles figures i aquelles notes tindrien uns noms i unes durades en concret, d'acord? Això, en principi, va passar fa molt, molt i molt temps. Mireu, cap allà l'any 300 després de Crist, un cop l'imperi romà doncs, va caure, el que va passar és que a cada un dels monestirs, els músics propis dels monestirs feien la seva música. Aquesta música era molt senzilla perquè era tota feta amb textos que sortien de texts bíblics o de texts litúrgics, de textos religiosos, i només la podien cantar homes i a una sola veu, d'acord? Com s'apuntaven? Doncs el que feien era, damunt dels textos on que havien de cantar, i posaven unes marquetes com aquestes que veieu aquí, unes marquetes damunt de cada una de les paraules, de manera que la gent sabia si la música o la melodia pujava o baixava, o anava més amunt o anava més avall. El que passa és que aquest sistema era molt poc precís. Com que en aquell moment tot s'aprenia de forma oral, és a dir, el mestre ensenyava els seus deixebles i els seus deixebles als seus deixebles i així en cada monestir, doncs no hi havia massa problema. Però què va passar? Que a vegades es trobaven gent de diferents monestirs. La lletra era la mateixa, però la música canviava bastant, perquè un cop la gent llegia aquelles marques, aquells neumes, es diuen així neumes, doncs el que passava és que no s'entenien. Així que van decidir que d'alguna manera havien de trobar una manera més pràctica per entendre la música. I així que van fer va ser començar a posar diferents grafies, és a dir, diferents dibuixos, d'acord? Ja sabeu que els llenguatges en dibuixos n'hi ha molts. Ara mateix estan molt de moda els emojis, que seria una forma divertida doncs, de comunicar-nos. També tenim les senyals de tràfic, o fins i tot tenim les senyals que fem amb el cos, per dir adéu, fem així, d'acord? El que passa és que moltes d'aquestes senyals i molts d'aquests símbols no són universals. Símbols que per algun lloc doncs, volen dir una cosa, per altres llocs doncs, volen dir una altra, d'acord? En canvi, els símbols que hem fet per la música sí que són de caràcter universal, és a dir, a tot arreu del món els utilitzen. Per tant, els primers músics o els primers experts en música o escriptors de música que van començar a escriure amb aquests símbols ja tenien la idea d'escriure una cosa que qualsevol persona pogués arribar a entendre.